Una xica té una escala de 2 metres i vol arribar, recolzant-la sobre la paret a una finestra que es troba a 9 metres d'altura. A quina distància de la base de la paret ha de passar l'extrem inferior de l'escala? Ho tenim que treure amb el teorema de Pitàgores. Primer fiquem la fórmula. A al quadrat és igual a B al quadrat més C al quadrat. Ara substituïm els números. 10 al quadrat és igual a 9 al quadrat més C al quadrat. 10 al quadrat són 100. Igual a 9 al quadrat, que són 81, més C al quadrat. C al quadrat és igual a 100 menys 81, que dona 19. C és igual a més menys la arrel quadrada de 19. Per lo tant, la C és 4,35 metres. Si no ha donat que ha de posar la 2 metres de la base de la paret, perquè si no se suarà, a quina altura podrà arribar? Aplegarà la finestra? Tenem que fer lo mateix amb el teorema de Pitàgores. Primer fiquem la fórmula. A2 igual a B al quadrat més C al quadrat. I ara tornem a substituir. 10 al quadrat és igual a la meitat de la base, que són 2. 2 al quadrat més C al quadrat. El quadrat de 10, que són 100, igual al quadrat de 2, que són 4, més C al quadrat. C al quadrat és el mateix que 100 menys 4. C al quadrat és igual a 96. I C és igual a més menys la arrel quadrada de 96. Per lo tant, C és 9,79 metres. Sí que aplega perquè la finestra està a 9 metres i podrà arribar a una altura de 9,79 metres.